Moltes persones com tu es desperten a les 3, a les 4 del matí sense cap motiu aparent i la veritat és que els hi costa molt de tornar a agafar el son. I no és casualitat i no ets l'únic. És veritat que amb l'edat la qualitat del son canvia, però no per això vol dir que hagi d'anar a pitjor. I ja no està en la quantitat d'hores que dorms, sinó com prepares unes condicions perquè quan tu entris en l'estat de dormir sigui un son profund i reparador. I de fet, els primers passos, crear els hàbits perquè això sigui... I el millor és que pots crear a partir d'avui les condicions perquè dormir bé sigui possible. I tenint en compte petites coses com baixar les llums de casa unes hores abans, que no hi hagi tanta intensitat de llum, que desconnectis de les pantalles, que sopis molt abans de ficar-te al llit i que aquest menjar sigui lleuger, el que fa és activar la melatonina, que és l'hormona que et permet entrar en un estat de son de forma natural. Si vols tornar a descansar bé, tindre un son reparador, t'hem preparat un vídeo on trobaràs petits tips, coses, hàbits que pots incorporar al teu dia a dia que t'ajudaran a dormir molt millor.